La festa major de les Tres Torres ha començat al Centre Cívic Pere Pruna amb una exposició de ceràmica polonesa i un concert de cambra amb cançons del compositor argentí Carlos Guastavino. Les Tres Torres, efectivament, és un barri relativament jove, amb uns centenar d'anys, no?, que la seva història es remunta, i tot i això fa 40 anys que té festa major i des de fa 3, amb la nova comissió de festes, s'estan organitzant actes de qualitat notable. Un concurs de dibuix infantil, contes per nens, concerts i una jornada esportiva són algunes de les activitats programades en aquesta festa de barri que pretén connectar a tots els veïns. Bàsicament perquè es trobin les persones, perquè es coneguin, perquè facin barri i bé, malauradament el barri de les Tres Torres és un barri que no té masses botigues, massa tegit, i crec que aquest és un bon inici, doncs, perquè això es dugui a terme. És algo que hay que hacer, tiene que ser así, cada barrio debe de tener su fiesta mayor. Los vecinos se ven todos y da un grupo. Però la festa major de les Tres Torres també atrau a persones que no viuen al barri. Es dedica a moltes activitats que són veritablement molt bones, molt formatives i agradables. Per la qual fa uns quants anys que nosaltres sempre venim participant en totes les coses que s'ofereixen aquí. Ja ens coneixem tots aquí, doncs és molt agradable, és com una segona família. La festa major de les Tres Torres conclourà el 29 de maig a la plaça Joaquim Pena amb una exhibició de colles sardanistes.